Hola, molt bona tarda. El busexpress.cat, que va directe de Terrassa a Barcelona, guanya adeptes. En 3 mesos de funcionament, el nombre de viatgers ha anat en augment i el bus ja ha fet 7.500 viatges. Els expliquem de seguida. Abans, altres temes en forma de titulars. Els Mossos han desarticulat un grup criminal dedicat a extorsions, robatoris violents a domicilis i comerços i tràfic de drogues al Vallès Occidental. Entre els 14 detinguts hi ha 2 veïns de Terrassa. La CECOT ha elaborat un estudi que quantifica el cost social i econòmic del fracàs escolar. Una de les conclusions és que el nivell educatiu de les persones està directament relacionat amb el nivell d'ingressos. Josep Casajoana és el nou president dels Amics de les Arts. L'exregidor aposta per obrir l'entitat als joves i perquè la cultura prengui el relleu com a sector econòmic. Anar a Barcelona per la C58 en tan sols 20 minuts. És el que fa el busexpress.cat, que circula pel carril Bau fins a arribar a la Meridiana. Un servei que cada vegada utilitzen més viatgers, ja que el troben còmode i ràpid. Critiquen, però, la poca publicitat que se n'ha fet. 3 mesos després d'entrar en funcionament, el busexpress.cat, que va directe a Barcelona pel carril Bau, ha guanyat més adeptes. Aquestes imatges corresponen al primer dia de servei, el 30 d'octubre. Com poden veure, cap passatger. Aquestes altres són d'aquest dimecres a les 9 del matí, ja amb més moviment. De fet, l'express.cat ja ha comptabilitzat 7.500 viatges. Els clients que han optat per aquest mitjà de transport en detriment del tren, per exemple, en destaquen la rapidesa i la comoditat. Soc professor, treballo aquí a l'Institut Can Jofresa i em va molt bé aquest servei. Pel temps, pel trajecte i perquè no haig d'agafar el cotxe, que em deixa res, 10 minuts de la feina. Pues que no va fent parades a cada moment, que és més còmode, més net, el que et deia abans i la companyia. Pues l'agafen gairebé a la porta de casa i cap a Barcelona. El carril Bau es nota molt, perquè van directes. Alguns usuaris també critiquen la poca publicitat que ha tingut aquest servei. El busexpress.cat surt del polígon de Santa Margarida, prop del Parc Vallès, i fa un recorregut per les principals parades de la ciutat, com l'estació de Renfe i dels ferrocarrils de la Generalitat. En 20 minuts és a la Rambleta, l'última parada abans d'agafar la C58. El carril bus Bau, el carril bus urbà i la prioritat semafòrica permeten arribar al destí, la Meridiana, ràpidament. Des de Barcelona aquí, 20 minuts just. Entre 25 i 30 minuts, depèn del trànsit. Si no hi ha tràfic, 20 minuts. L'express.cat surt cada 20 minuts en les hores punta de dilluns a divendres. El bitllet d'anada i tornada costa 7 euros. Les seves parades connecten amb metro, autobús, rodalies i ferrocarrils. Els Mossos d'Esquadra han desarticulat un grup criminal dedicat a robatoris violents, extorsions i tràfic de drogues. Dels 14 detinguts, 2 són veïns de Terrassa. La investigació va començar el passat 22 d'octubre arran del robatori al domicili d'un matrimoni de Rubí. 2 homes i una dona van lligar-los i els van sostraure diverses joies. En la fugida, però, un agent dels Mossos d'Esquadra, que estava fora de servei, va aconseguir detenir la dona. Els Mossos d'Esquadra han desarticulat un grup criminal dedicat a amenaces i extorsions, robatoris violents a domicilis i comerços i tràfic de drogues al Vallès Occidental. Entre els 14 detinguts, d'edats compreses entre els 22 i els 45 anys, hi ha 2 veïns de Terrassa, 7 són de Rubí i la resta de Badia, Cerdanyola i Sant Quirze. S'han intervingut armes de foc, reals i simulades, material per cometre robatoris violents i substàncies estupefaents, així com objectes procedents als atracaments. El grup havia actuat als municipis de Sant Cugat, Bellaterra, Rubí i Palau-solità. Un assalt violent a Rubí el passat 22 d'octubre va permetre obrir la investigació del cas. A partir d'aquests fets, els agents de la policia de la Generalitat han pogut determinar les característiques de l'activitat dels delinqüents. S'han posat en marxa diferents dispositius per determinar qui són els components de l'agrupació criminal, la seva activitat delictiva i aconseguir proves per a la seva detenció i posada a disposició judicial. Als diferents membres del grup se'ls imputa, en diferent grau, un total de 30 fets penals. La instrucció dels fets ha estat coordinada pel jutjat d'instrucció número 4 de Rubí.
Cada dia a Terrassa es produeixen 3 desnonaments hipotecaris. És una de les ciutats més afectades per la crisi immobiliària. Això explica que el 5% del milió de signatures recollides per la plataforma d'afectats per la hipoteca s'hagin recollit a la ciutat vallesana. Ara la plataforma les portarà al Congrés i volen que els polítics actuïn el més ràpid possible contra aquest drama humà que estan patint moltes famílies. El 5% de les signatures recollides a Catalunya per presentar una iniciativa legislativa popular i canviar la llei hipotecària són de Terrassa. A Catalunya s'han recollit 200.000 firmes, la comunitat que més n'ha fet, perquè la nova llei aturi els desnonaments, contempli la dació en pagament i promogui el lloguer social. El pròxim 5 de febrer, la plataforma d'afectats per la hipoteca presentarà al Congrés, sumant els avals d'altres agrupacions, més d'un milió de signatures, el doble de les necessàries. L'entitat que defensa els desnonats demana celeritat i llença un ultimàtum per traslladar a la classe política la pressió que pateixen els afectats. Amb la ILP s'esgoten totes les vies que el sistema, no, que el joc que tenim permet per canviar la llei. Llavors, ara el que no acceptarem és que ara ens tinguin un any més, per exemple, al Congrés marejant-nos que si això, si aquesta enmienda, l'altra no. Nosaltres el que exigim és que això s'aprovi per la via ràpida. Los políticos que solo obedecen a su amo, que son los bancos, pues que sientan el aliento de la gente que está sufriendo, que lo sientan en el cogote igual que la gente lo siente de los bancos y de los juzgados. Y no pararemos hasta que cambien la ley y hasta que se termine esto, porque estamos que no, la gente no puede más. La plataforma de Terrassa participarà en la manifestació que es farà a Barcelona simultàniament amb d'altres ciutats de l'Estat el pròxim 16 de febrer. L'entitat denuncia que a Terrassa continuen havent-hi 3 desnonaments diaris, una de les ciutats de l'Estat més afectada per la crisi hipotecària. El catedràtic d'Economia Aplicada, Josep Oliver, creu que Espanya no sortirà de l'euro i que la prima de risc començarà a baixar al setembre, quan s'aturi la sortida de capitals. Oliver ha parlat de la situació actual i de les perspectives per aquest 2013 en una conferència organitzada per la SACOT. Espanya no sortirà de l'euro, així ho ha manifestat el catedràtic d'Economia Aplicada, Josep Oliver, convidat aquest dimarts per la SACOT. L'expert ha analitzat les perspectives econòmiques d'aquest 2013. Oliver ha recordat que la sortida de capital s'acabarà al setembre i, a més, ha assenyalat que aquests s'acabaran tornant. Segons el catedràtic, això es traduirà en una baixada de la prima de risc i serà una prova més que l'euro no està en perill i que és una moneda irreversible. Amb un to moderadament optimista, ha intentat respondre una doble qüestió: on estem de l'actual crisi econòmica i mirar endavant per veure cap on anem. En aquest procés, no és veritat, i ho dic expressament així, no és veritat que no hàgim estat fent coses molt importants i reformes molt profundes. No és veritat. Si vostès miren la situació avui i veuen les discussions laborals, el procés de creixement de la productivitat, el procés de creixement dels costos laborals per unitat de producte o el creixement de les exportacions i tiren 4 anys enrere, diuen, escolti, aquest país és diferent. El catedràtic ha explicat que és important entendre l'efecte diferencial de la crisi a Espanya respecte als altres països. Així, ha dit que quan va esclatar la crisi mundial, Espanya ja en vivia una d'interna provocada per un deute de grans proporcions i l'expulsió de la mà d'obra de la construcció. Ha afegit que aquesta situació de crisi es va veure agreujada per unes decisions dels governs europeus i la seva conducta, que ha tendit a empitjorar les coses en el context d'una crisi econòmica. De les mesures que encara queden per fer, Oliver ha destacat que el govern reformarà el sistema de pensions. I no deixem la SACOT perquè, segons un estudi elaborat per la patronal vallesana, a més nivells d'estudis, més possibilitats de feina i millors salaris. Un treball que posa de manifest el cost social i econòmic que comporta el fracàs escolar. El nivell educatiu de les persones està directament relacionat amb el nivell d'ingressos, les feines que acabaran desenvolupant i l'aportació a les arques públiques en forma d'impostos. En canvi, els estudis estan inversament relacionats amb el risc de caure en situació de pobresa i els recursos que haurà de destinar l'administració en polítiques socials de seguretat o de salut. Són les principals conclusions de l'estudi de la patronal SECOT que quantifica el cost social i econòmic del fracàs escolar. Conclusions que veiem, doncs que la dimensió del fracàs a l'estat espanyol i a Catalunya
és alarmant comparant-ho amb la resta de països europeus de la Unió Europea, que existeix una relació directa entre el nivell formatiu de les persones i els seus salaris percebuts, que també es veuen afectades les pautes de consum, que també la pobresa i l'exclusió social depèn en bona part del nivell formatiu de la persona. L'informe explica que la taxa d'abandonament prematur dels estudis a Catalunya i el 2010 era del 29% i que el nivell formatiu afecta els salaris, la remuneració, la taxa d'atur i el risc de caure en exclusió social. A Catalunya, una persona amb educació primària tenia el 2010 una taxa de risc de pobresa del 26,3%, amb educació superior del 10,1%. Un català amb estudis universitaris aporta cada any 7.700 euros de la seva nòmina en impostos, mentre que un amb estudis primaris n'aporta de mitjana 2.780. La diferència és de 5.000 euros anuals per persona, gairebé el triple. L'estudi fa una simulació. Si el 75% dels catalans amb estudis primaris disposessin d'estudis secundaris, n'aportarien 27 milions al mes i 322 anuals més. Per aquest motiu, i encara que només es llegeixin els resultats amb una visió econòmica, la partida destinada a educació no es pot veure com una despesa, sinó com una inversió de futur, diuen. L'alcalde de Sabadell, Manuel Bustos, té previst tornar al càrrec el proper 7 de febrer. Serà quan acabi el decret de nomenament de Juan Carlos Sánchez com a alcalde accidental. A més, Bustos ha modificat l'ordre de tinences d'alcaldia per ajustar-se a la legalitat. Sánchez passa així de tercer tinent d'alcalde a primer. Montserrat Capdevila es manté com a segona i l'imputat al cas Mercuri, Joan Manau, passa de primer a tercer. Amb aquests canvis es dona resposta a una part del recurs presentat per l'oposició. Els partits es queixaven que l'alcalde accidental no era el primer tinent d'alcalde com marca la llei. Així doncs, el proper ple de l'Ajuntament de Sabadell, el 5 de febrer, encara estarà presidit per Juan Carlos Sánchez. I fins al dia 6 de febrer del 2013. Què ha de fer de responsabilitat? I marxem ara fins a Sant Cugat. L'Ajuntament ha presentat el projecte de masoveria urbana. La intenció és que els habitatges en mal estat entrin al mercat de lloguer. A canvi d'un preu simbòlic, l'inquilí faria el manteniment o rehabilitació de la finca. Sant Cugat fa una nova aposta per facilitar l'accés a l'habitatge als ciutadans. Aquesta setmana posa en marxa la masoveria urbana, un nou concepte de lloguer d'immobles. El propietari lloga l'habitatge i no cobra lloguer. A canvi, la persona que el lloga s'ha de fer càrrec de la seva rehabilitació i manteniment. El contracte ha de tenir una durada mínima de 5 anys, però està pensat per uns 10 anys. Durant aquest temps s'anirà fent un seguiment de l'evolució de l'habitatge. Per regular els drets i deures de cada part i donar cobertura legal i garanties, intervé l'Ajuntament com a mediador. Ho farà a través de l'Oficina Local d'Habitatge. Abans d'entrar en funcionament, diverses persones i famílies amb necessitats d'accedir a un habitatge ja s'han interessat per la iniciativa. L'Ajuntament s'encarregarà de trobar una llar que s'adapti a les necessitats de cada cas. El concepte de masoveria urbana beneficia tant el llogater com el propietari, també la ciutat, perquè s'omplen de vida habitatges que estan en desús. Per una banda, a l'arrendatari, és a dir, el nou masover, que té una vivenda doncs, sense tindre que posar renda disponible per això, sinó que hi posa treballs. El propietari, que tenia una vivenda doncs, que no en feia res i en mal estat i que ara la podrà arreglar, i doncs, la ciutat, doncs, que té un parc de vivendes doncs, en males condicions i que d'aquesta manera doncs, tot el parc d'habitatge urbà es veu rehabilitat i es veu millorat les seves condicions. La masoveria urbana està pensada sobretot pel centre de la ciutat, on hi ha molts pisos i cases buides, també per a barris amb antigues segones residències com la Floresta o les Planes. El concepte de masoveria urbana ja funciona amb èxit en ciutats com Olot i Mataró i és previst implantar-lo a Molins de Rei. Obrim els esports en corfbol i és que l'assessoria Vallparadís és el nou campió de l'Europa Shield, la segona competició europea d'aquest esport. Els agarencs van guanyar diumenge l'Adler Rauxel alemany, convertint-se amb aquest títol en un dels millors equips europeus. L'assessoria Vallparadís s'ha proclamat campió de l'Europa Shield a la localitat txeca de Trebon, després de derrotar en la final disputada diumenge l'Adler Rauxel alemany per 19-10. És el tercer cop que el conjunt agarenc aixeca aquest títol, la segona competició continental de corfbol, després de guanyar-lo els anys 2009 i 2011.
L'equip de Miguel Ángel Tobaruela ha fet un torneig excel·lent, guanyant els 5 partits. Alba i Paradís va acabar com a primer de grup després de derrotar el Nottingham anglès en el debut per 15-13 i fer el mateix amb el Wroclaw polonès per 18-11 i el Kolín txec per 17-8. En semifinals, els terrassencs van haver d'afrontar el partit més dur de la competició. Davant tenien el Brno de la República Txeca, un maig molt equilibrat i que es va resoldre amb un gol d'or de Berta Aluma en la pròrroga. El triomf per 17-16 va donar al Vallparadís el passaport cap a la final. Tot i començar amb un cert desavantatge aquest últim partit, el Vallparadís va demostrar una gran fortalesa mental, anant de menys a més i proclamant-se vencedor del torneig amb tot mereixement. Amb aquest títol, el conjunt agarenc es referma com un dels millors equips d'Europa. Continuem els esports amb esgrima. Terrassa acollirà l'última prova del Mundial de Floret Júnior Masculí. A partir de dissabte, el pavelló de Can Jofresa reunirà més de 70 tiradors dels 5 continents. Terrassa acollirà aquest dissabte la setena i penúltima prova de la Copa del Món de Floret Júnior Masculí. Serà el pavelló municipal de Can Jofresa, seu les darreres edicions del Campionat de Catalunya Absolut en les tres modalitats d'armes. Aquest dimarts al migdia s'ha fet la presentació d'aquesta competició que posiciona Terrassa en el mapa de l'esgrima mundial. Penso que avui obrim una nova porta dins de la nostra marca esportiva de ciutat. Cap de nosaltres hauria aventurat que 10 anys després la nostra ciutat podia organitzar una Copa del Món precisament d'aquest esport. Hi participaran un total de 77 tiradors procedents de 15 països de 5 continents diferents. La delegació espanyola estarà formada per 20 esportistes, encapçalada pel número 1 del rànquing espanyol en categoria júnior, el madrileny Guillermo del Bergue, però també els catalans Joan Ferreres i Roger García. El que està clar és que Terrassa podria acabar de decidir el guanyador de la Copa del Món abans de disputar-se l'última prova a França. Per aquesta raó, a Can Jofresa es veuran en acció els millors tiradors en la modalitat de floret. Tenim el número 1, el txec Chupetnik. Tenim el número 4, l'italianista. El número 5, Guerra. El número 6, Sigargiola, que també és italià. És a dir, que dels 10 primers tenim 5 classificats inscrits a la competició de Terrassa. Durant tot el matí de dissabte es disputaran les eliminatòries de grups i a la tarda, a partir de 4:45, la fase final amb els 64 millors tiradors en un quadre d'eliminació directa a 15 tocats. Una competició d'autèntic luxe pel Club Esgrima Ciutat de Terrassa, organitzador de la prova, que en els seus 8 anys d'història ha fet créixer la passió per aquest esport. A més, pels amants de l'esgrima, diumenge tindrà lloc en el mateix escenari una competició d'espasa absoluta amb alguns dels millors tiradors de Catalunya. I en hoquei sala femení, les noies del júnior de Sant Cugat són les noves campiones de Catalunya. Les barcelonines del polo han quedat segones i en tercera posició les noies de l'Atlètic. El júnior s'ha proclamat campió de Catalunya femení d'hoquei sala després d'acabar primer d'aquesta competició, disputada aquest cap de setmana al pavelló del Club Egara. Segona ha estat el polo, mentre que la tercera posició ha correspost a l'Atlètic. Egara i Club Deportiu Terrassa han finalitzat quart i cinquè, respectivament. El júnior ha totalitzat 6 punts en el Campionat de Catalunya, després d'un balanç de 3 victòries i una derrota. Polo i Atlètic han tingut una dura lluita per la segona posició. Tots dos equips han sumat 5 punts i han empatat a 5 gols en el seu enfrontament particular, però el millor gol averaix general de les barcelonines els ha donat el subcampionat. Júnior i Polo no tenen plaça assegurada per a la fase final del Campionat d'Espanya, que es disputarà del 15 al 17 de febrer a l'Egara. Sant Cugatenques i barcelonines buscaran el bitllet aquest proper dissabte i diumenge en aquest mateix escenari, seu d'una de les fases sectors. També la jugarà l'Atlètic per la renúncia del Sant Omera de Múrcia. L'Egara, tot i acabar quarta en el Campionat de Catalunya, té plaça en la fase final del Nacional com a equip organitzador. I en futbol sala, derrota del Bonaire Quanet aquest dissabte davant el Vall d'Atenes. Els agarencs han perdut per tan sols un gol de diferència en un partit que va començar molt bé pel conjunt d'Alberto Rodríguez, però que va canviar radicalment abans del descans.
El Boneira Quanet ha sumat aquest dissabte la quarta derrota de la temporada en perdre per 6-7 davant el Valldetenes. Un resultat que relega el conjunt d'Alberto Rodríguez Rodri a la 8a posició, amb 24 punts. El partit s'ha posat de cara per als agarencs. En el minut 3 s'ha avançat amb un gol de Xavi Mata, que aprofita un mal refús de la defensa visitant. David Moral, de doble penal, ha col·locat el 2-0 als 10 minuts. Però el partit ha fet un gir de 180 graus i el Valldetenes ha capgirat el marcador amb 4 gols en els últims 5 minuts de la primera part. Giovanni, Cristian, per partida doble, i Marcial, aprofitant un refús en un doble penal, ha situat el 2-4. El Boneira ha sabut reaccionar en el segon temps. David Moral ha transformat una pena màxima per situar el 3-4. Tot i que Rubén ha tornat a donar 2 gols d'avantatge al Valldetenes, dues jugades de pissarra dels agarencs han equilibrat el partit. Xut de David Moral i Yosu posa el peu en la mateixa línia de gol. Dues accions calcades en el minut 36 i 37 amb porter jugador a la pista. Els visitants, però, no han tardat a posar-se per davant mitjançant un penal transformat per Cristian. La sentència ha arribat a un minut per al final amb una pèrdua de pilota de David Moral que Giovanni ha aprofitat per fer el setè per al seu equip. David Moral ha fet el 6-7, però ja no hi ha hagut temps per buscar l'empat. El Boneira afrontarà ara dues setmanes de descans. Josep Casajoana és el nou president d'Amics de les Arts i Joventuts Musicals. L'exregidor a l'Ajuntament de Terrassa i posterior diputat al Parlament agafa el relleu d'Adela Ferrer amb l'objectiu d'obrir l'entitat als joves i convertir la cultura en una brúixola per sortir de la crisi. L'expolític, docent i home de jazz Josep Casajoana és el nou president de l'entitat cultural per excel·lència de Terrassa, els Amics de les Arts. Casajoana ha estat escollit per la Junta de l'entitat que ha ratificat la proposta de la que ha estat presidenta en els darrers 4 anys, Adela Ferrer. L'exregidor, que amb el número 85 de soci fa més de 30 anys que pertany a l'Associació del Carrer del Teatre, aposta per obrir l'entitat als joves i perquè la cultura prengui el relleu com a sector econòmic. Per un cantó, acostar-nos a tota la ciutat i per altre, afavorir que sectors que tenen inquietuds culturals predominantment joves, doncs trobin aquí la seva continuïtat a la tasca que hagin desenvolupat a les biblioteques públiques, al Conservatori de Música, a l'Escola d'Arts Aplicades, etc. La cultura ha d'ajudar a trobar, a orientar-nos a sortides d'aquesta crisi, de cara a una nova manera de produir, de viure, més segurament més cooperativa, més de concertació, més de suma d'esforços, no tant d'una cultura esbojarrada com la que hem viscut, diríem, fins a la crisi, la dècada del boom immobiliari i financer, i jo crec que la cultura en aquest sentit és més imprescindible que mai. D'altra banda, el nou president anuncia que el Festival de Jazz d'aquest any redueix els dies de concerts, però no la qualitat. No deixar de fer el que és important, però adaptar-nos a la realitat dels recursos que disposem. Es farà el festival, es faran actuacions a l'aire lliure, es farà el pícnic jazz, que potser hi havia el perill, diríem, de que no es fes aquest any. Tot això fa que la programació sigui més ajustada, però intentant reduir dies més que reduir qualitat, dins del possible. Aquesta és la segona vegada que Casajoana presideix Amics de les Arts. El primer cop només va estar-hi 10 mesos l'any 1999, quan ho va deixar al ser escollit per entrar al Parlament de Catalunya. El Cinema Catalunya projectarà avui el documental Jordi Dauder, La revolució pendent, un treball del director terrassenc Antoni Verdaguer sobre la figura de l'actor català. La cita és a les 10 de la nit, amb entrada gratuïta. El director terrassenc Antoni Verdaguer presenta aquest dimecres al Cinema Catalunya el seu darrer treball, el documental Jordi Dauder, La revolució pendent. Serà a les 10 de la nit, en el marc de la programació de la Filmoteca de Catalunya. El documental repassa la trajectòria artística i vital d'aquest conegut actor català de fermes conviccions polítiques i personals que va morir el setembre de 2011. El treball inclou una entrevista amb Jordi Dauder, filmada poques setmanes abans de la seva mort, i declaracions de nombroses persones del món cultural, però també polític i d'altres àmbits que el van conèixer. Dauder va destacar en molts camps. Se'l recorda sobretot pel personatge que va interpretar a la sèrie de TV3, Nissaga de Poder, però també pels seus papers de grans clàssics del teatre i les seves interpretacions en el món del cinema, a més de la seva dedicació a l'escriptura i la poesia, així com al món del doblatge.
Per la seva banda, Antoni Verdaguer ha alternat al llarg de la seva carrera tant pel·lícules de ficció com documentals. De la seva filmografia destaca La Teranyina, Habanera i Parella de Tres, i més recentment, Indignados, Morir sense morir i Cinema.cat. La projecció de Jordi Dauder, La revolució pendent, serà gratuïta. El documental ha rebut dues nominacions als Premis Gaudí, a les categories de millor documental i millor música a la banda sonora de Lluís Llach. Doncs amb aquesta notícia ens acomiadem. Tindran més informació al terrassadigital.cat, als butlletins horaris informatius de la ràdio municipal i a partir de les 8 del vespre aquí a Canal Terrassa. Gràcies per la seva atenció i fins demà. Que vagi molt bé.